li era més fàcil tocar-la bé i aquí ja he tingut que esperar una mica perquè la he tingut que controlar primer. En el món de l'esport hi ha parelles que s'entenen a la perfecció. Chiqui Begiristain i Josep Maria Farràs, la parella que cada dissabte et porta tota l'actualitat futbolística en minut zero, l'avantmatx i el vestidor. Perquè visquis l'abans i el després de cada partit. Minut zero, l'avantmatx i el vestidor. Aquest dissabte a TV3. El líder de la Lliga juga dissabte a TV3. Des de Riazor, Deportivo de la Coruña, Real Societat. Després de la derrota a Tenerife, els gallecs necessiten refer-se. Però els bascos, que són penúltims, volen donar la sorpresa. Amb la narració de Xavi Andreu, Pich Alonso i Xavi Torres, Deportivo Real Societat, dissabte a 9:45 per TV3. Estadi del Futbol Club Barcelona, TV3 és notícia. La nostra unitat mòbil ha despertat una gran expectació i són moltes les...